Fitel Network us ofereix aquest programa. Avui, amb el Fem Cultura, ens dirigim al Teatre de Lloret perquè es representa l'obra Austràlia, un espectacle dirigit per Israel Solà que s'estrena com a dramaturg. I, a més, tracta un tema molt interessant. Anem a veure si trobem a les actrius. Avui m'he pres la primera pastilla per afavorir l'ovulació. Mita, l'Endi! No puc aturar! Tu o la teva parella heu tingut activitat sexual amb persones amb hemofilia en els darrers 5 anys? No. Tu o la teva parella heu estat... No tinc parella. Però si semblen peluixos! Doncs tenen una mala hòstia. Ai, noia, quina decepció, jo he vingut a Austràlia a veure cangurs, ara que posaré a l'Instagram. Mercè, he estat molt embolicada amb tot el tema dels tractaments hormonals i la feina. My sister has to go to the toilet. Serà que no hi ha lloc? És que m'estic cagant. Hòstia, nois, vine, eh? Amaga't allà, que porto clínex. Doncs que ella que... Ella, re, et dic jo que m'has de criar el teu fill. Hòstia, i tant que ho fas! No pares de fer-ho! Tu la tractes com una nena petita, tu li dones peixet i després et compadeixes i rius d'ella. I això, estimada, no et fa millor germana. I don't understand you. Hòstia, té collons la cosa, eh? Sóc l'única que es preocupa per tu i al final sembla que acabo rebent. Som dues ties madures, modernes, segur que sabrem portar la situació, però ara mateix... Entre ells o nosaltres, ens serem a nosaltres! De debò que estic... Tens la panxa dura. Com vols que la tingui? Doncs no dura. Austràlia! Doncs ja som aquí, a l'escenari del Teatre de Lloret, amb l'Ester, la Meritxell i la Carme, que avui presenten Austràlia, una obra d'Israel Solà, que és director però s'estrena com a autor. Com ha estat això? Sí, sí, doncs mira, hem tingut la sort doncs, de ser els seus conillets d'Índies per fer aquesta obra. I com ha anat ser conillets d'Índies? Ha anat bé? Home, jo crec que molt bé, no? Molt, estem molt contentes, sí, molt, molt, molt satisfetes del resultat, sí. Com resumiríeu aquesta obra, l'Ester? L'eix és... una germana truca una altra per demanar-li que li deixi, que li doni òvuls, i és el viatge de tres germanes amb aquest motor, diríem, no? I la trobada de tres germanes després de molts anys d'adultes a Austràlia. Aquest seria una mica, aquest seria el tema. El viatge a Austràlia. Ma germana i l'Endi viuen a Austràlia perquè ell és australià. De fet, es van conèixer allà quan ma germana hi va anar a fer de botxillera i s'hi van quedar. O sigui, que tot el procés de control i extracció dels òvuls es farà allà, a Austràlia. L'Ester és la petita, la Mary, els personatges, la Mary és la mitjana, la gran, jo sóc la mitjana. I quina germana te'ls cedeix? La petita, l'Helena, en aquest cas. I aquestes dues germanes, suposo que per donar els òvuls teníeu molt bona relació. Clar, això és el que... Clar, tenia molt bona relació, aparentment sí, i d'infància, és a dir, sí que hi ha algun record a la infància, no? A l'Ametlla de Mar, sí que hi ha un record feliç d'aquesta infància. Però és el que diu ella, són persones adultes, una viu, jo visc a Austràlia, les altres també cadascú ha fet la seva vida, i aquest tornar-se a trobar en comú amb tots els estereotips que un arrossega i els records del passat, de vegades és una bomba de rellotgeria. Nosaltres normalment no ho fem amb els nostres germans de cop tancar-te a Austràlia un mes i mig. Vas no, al dinar el diumenge o passes un cap de setmana com a molt, però aquesta convivència, a més amb aquest motor tan potent, no, d'una donació d'òvuls i tot el que representa, és interessant. Escolteu-me, és comèdia. És dramèdia. Hi ha una mica de drama i una mica de comèdia. O sigui, riurem, però també ens emocionarem. Sí. La gent fa aquest viatge, normalment, a veure, tothom que ve fa aquest viatget de plorar una mica, riure una mica... I... A Lloret no som estranys, segur que farem el mateix. Esperem que sí. Quants quilòmetres hi ha d'aquella naida? Uns 2.000. Quants? Tranquil·la, Mercè. Ens aturarem tantes vegades com faci falta perquè vulguis anar al vàter. I si no hi ha vàter, ho farem al mig del desert? Per atalar la Laia. Esteu a punt? Sí. Mercè. Que sí. So come on, ladies! Bye! La donació d'òvuls, un tema no conflictiu, però sí que dona que parlar, no? I és un tema de debat, no? Creieu que creareu debat entre el públic?
Absolutament. Sí. Jo crec que es crea, no només per la donació, sinó pel fet de que la donació sigui d'una germana, és a dir, d'algú que coneguis, que això és una cosa que aquí ni ens plantegem perquè no passa. Llavors, jo crec que això sí que crea, és el que... de les coses que surts, jo crec, parlant-ne més, de si nosaltres no seria capaç de fer-ho, no seria capaç de fer-ho, com gestionar un tema com aquest. I esteu acostumades, es va estrenar a la sala Fleischer, que teniu públic a banda i banda. I aquí, Lloret, no tenim públic a banda i banda. Com ho adaptarem, això? Al Texas també ho fèiem a banda. O sigui, venim de fer-ho a banda i banda. Hem fet 5 mesos de funcions a banda i banda. Però també avui veníem pensant, bueno, l'obra l'hem fet tant, que ja està tan agafada, que ara canviar l'eix i canviar una mica les perspectives, jo crec que serà divertit i tot. Ara ja som com germanes, ara ja ens discutim com germanes. Això t'anava a preguntar, eh? Ja som família, ja som família. Ja som família. Sí, sí, sí. Ara ja sí. Això ho fa el teatre. Sí. Aquesta era la pregunta, si havíeu generat una relació com a germanes, no? Sí, i tant. Sí, sí. Vam marxar juntes de vacances, vull dir que... Sí, sí, i hagués estat difícil fer l'obra sense que a nivell així més personal haguéssim forjat aquests vincles, eh? Jo crec que és bastant, que ha anat bastant paral·lelament, no és que hi hagi hagut una intencionalitat al darrere, s'ha produït, però crec que hagués estat diferent, és a dir, s'ha produït... Sí, la complicitat és important, no? És una cosa que veus des de fora com a espectador, penso que es veu molt, que hi ha molta complicitat, i això és molt guai de veure en teatre. També serà fill. No serà fill. Genèticament sí que ho serà i que no ho vulguis esmetre, és el problema. Ho sabia, ho sabia. Sabia que aquest rotllo teu de no, jo no vull ser mare, era només una aparença. És que no vull ser mare, però ho seré per tu. Ho seràs, perquè en el fons vols ser-ho, però no tens... Tinc ganes de riure, tinc ganes d'emocionar-me, suposo que ho farem aquest vespre aquí a Lloret. Moltes gràcies a les tres, us deixem que us prepareu perquè queda poca estona i molta merda. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres.